Un flux de treball o workflow en anglès és un procés automàtic que executa una o diverses accions quan es verifiquen una o més condicions. Per entendre fàcilment a què ens referim, amb aquest mòdul podríem automatitzar l'enviament d'un correu electrònic de benvinguda a qualsevol persona que se subscrigui al butlletí de l'entitat. Si no s'ha incorporat a algun altre lloc del menú principal, aquest mòdul apareix per defecte a la pestanya Tot, amb el nom de Fluxos de treball. Existeixen dues formes de crear un nou registre. La primera, a través del menú d'accions del menú principal, i la segona, a través del botó Crear, situat a la part dreta de la pantalla. Un cop accedim a la vista d'edició, al primer panell trobem d'una banda alguns camps obligatoris marcats amb asterisc vermell. També tenim alguns camps clàssics com nom, assignat a i descripció, que són de fàcil comprensió. Però sobretot tenim camps específics als que val la pena dedicar-los uns segons. El camp mòdul de flux del treball ens permet assenyalar el mòdul sobre el que es construirà el flux de treball. És un camp obligatori i fins que no es triï un mòdul no serà possible agregar cap condició. Com podem observar, és possible seleccionar qualsevol mòdul del CRM. El camp Execucions múltiples permet que el flux de treball s'executi més d'una vegada sobre un mateix registre, si es marca la casella. El camp Estat permet seleccionar si el flux està actiu, de manera que s'executarà el flux de treball quan es compleixin les condicions. Si, pel contrari, triem inactiu, no s'executarà malgrat es compleixin les condicions d'execució. El camp Executar sobre és obligatori i permet tres opcions. En primer lloc, l'opció de registres nous permetrà que el flux s'executi únicament en el moment que es creï un registre en el mòdul indicat. En segon lloc, l'opció de registres modificats permetrà que el flux s'executi únicament en el moment en què es modifiqui un registre del mòdul indicat. Finalment, l'opció de tots els registres permetrà que el flux s'executi en el moment que es creï o modifiqui un registre del mòdul indicat. A més, s'executarà també sobre tots els registres del mòdul cada cop que es llenci la tasca programada associada als fluxos de treball. Com acabem de veure, és important saber quan s'executen els fluxos. Existeixen dues situacions en les que s'executen. D'una banda, quan creem o modifiquem els registres d'un mòdul qualsevol que tingui fluxos de treball associats. D'altra banda, també s'executen mitjançant una tasca programada al planificador del CRM, que per defecte s'executa de matinada amb periodicitat diària. En aquest cas, el flux s'aplicarà sobre tots els registres del mòdul que compleixin les condicions d'execució. Al segon panell determinarem les condicions del flux de treball, és a dir, en quins casos han d'executar-se les accions associades al flux. Com podem observar, cada cop que fem clic al botó Afegeix una condició apareix una fila més, que ens permet establir més d'una condició, si considerem necessari. Un detall que hem de tenir clar és que les condicions d'execució d'un flux, sigui la quantitat que sigui, han de verificar-se de forma simultània. Si es vol aplicar un flux amb dues condicions, però només és necessari complir-ne una per executar l'acció, aleshores s'han de crear dos fluxos similars, aplicant en cadascun d'ells una de les condicions. Per construir una condició han d'emplenar-se diversos camps. Per exemple, el camp mòdul validarà la condició i mostrarà el mòdul escollit anteriorment, així com tots els mòduls relacionats amb ell. A camp es mostraran tots els camps disponibles al mòdul triat al desplegable anterior. Al camp operador es mostraran diferents opcions en funció del tipus de camp triat al desplegable anterior. En resum, hem de tenir clar que hi ha una gran quantitat de variables que ens permeten acotar molt bé el tipus de condició que ha de complir un registre per executar el flux de treball que estem creant. El tercer panell ens remet a les accions, el resultat final del flux de treball i el seu valor principal, l'execució automatitzada d'una o més tasques a partir del compliment de les condicions ja descrites. Per definir una acció és necessari emplenar pas a pas alguns camps. Per començar, com a tots els registres, pot ser útil donar un nom per sistematitzar i visualitzar l'acció concreta. Un cop resolem aquest pas, és important tenir clar quin tipus d'acció volem realitzar i per fer-ho haurem de seleccionar una acció. Si l'acció triada és crear registre, haurem d'indicar en quin mòdul es generarà el registre i també si volem relacionar aquest nou registre amb el mòdul de flux de treball. Si es marca la casella, el registre creat es relacionarà amb el registre sobre el que s'està executant el flux de treball. Un cop triat el tipus de registre, apareixeran dos botons nous. En el cas d'Afegeix camp, s'han de detallar els diferents camps que es desitja completar el registre. Com a mínim, s'ha d'assignar un valor per a tots els camps obligatoris del registre que es creï. En el cas d'Afegir relació, permet definir una relació entre el registre de nova creació i un registre de qualsevol dels mòduls amb els que el mòdul del nou registre té relació. Si d'altra banda l'acció triada és modificar registre, la casella de relacionar amb el mòdul de flux de treball no apareixerà i el desplegable tipus de registre només tindrà els mòduls que estiguin relacionats amb el mòdul principal del flux.
Un cop triat el mòdul d'on s'ha de modificar el registre, apareixeran els botons Afegir camp i Afegir relació, que permeten la funcionalitat indicada en l'opció anterior. Cal tenir en compte que en aquest cas es modificaran tots els registres del mòdul de destí de l'acció que estiguin relacionats amb el registre sobre el que s'està executant el flux de treball. Finalment, si l'acció triada és enviar correu, s'haurà de seleccionar la plantilla de correu que es vol utilitzar o es podrà crear en el mateix moment i, a més, afegir els destinataris. Per a cada destinatari afegit, s'ha d'indicar el tipus de destinatari i el destinatari en particular o el seu correu electrònic. Un cop tinguem resolts aquests 3 panells, ja podem guardar el registre i estarà llest per executar-se. Si accedim a qualsevol dels registres dels fluxos de treball creats, veurem la vista de detall i a la part inferior un subpanell de processos auditats. En ell apareixen tots els registres sobre els que en qualsevol moment s'ha executat el flux de treball perquè complien les condicions per fer-ho. Si el flux s'ha executat correctament, és a dir, s'han pogut realitzar les accions configurades, l'estat serà completat. En cas contrari, serà fallit, i si encara no ha acabat, estarà en execució. Al menú del mòdul Fluxos de treball apareix l'opció de Mostra els processos auditats, que permet accedir a una vista de llista específica en la que es mostren tots els processos auditats de tots els fluxos. A través del menú principal tornem a la vista de llista on tenim tots els fluxos de treball llistats i alguns exemples de registres que hem preparat. El primer exemple s'executarà quan es creï un nou registre de persona voluntària. Per fer-ho, hem seleccionat el mòdul de flux de treball al mòdul Relacions amb persones. Hem seleccionat l'estat actiu i que aquest flux s'executi només per als nous registres. Aquest flux s'executarà sobre els registres que reuneixin condicions concretes i aquestes són que en el mòdul Relacions amb persones tinguin un tipus de relació amb un valor igual a voluntari. I per últim, l'acció que realitzarà aquest flux és crear un registre trucada. Perquè es formalitzi adequadament, hem d'afegir i completar els camps que són obligatoris al mòdul trucades. És per aquest motiu que aquest registre conté informació sobre l'assumpte, la data d'inici, la durada o la persona a qui s'assigna aquesta tasca. Al segon exemple que hem preparat, volem felicitar aquells socis i sòcies que portin 10 anys amb nosaltres. Per fer-ho, hem delimitat les condicions per a que s'executi el flux en aquells registres que compleixin amb una relació de tipus soci, amb una data d'alta situada 10 anys enrere des del propi dia i amb una data de baixa en blanc, és a dir, sense baixa. Recordem que per a que s'executin les accions s'han de complir les 3 condicions. Pel que fa a les accions, s'enviarà un correu electrònic al soci o sòcia en qüestió, transmetent les nostres felicitacions i, a més, s'enviarà un altre correu electrònic al Departament de Comunicació per a iniciar un altre tipus de processos de fidelització. Aquest és un exemple senzill d'un flux que s'activa mitjançant una tasca programada que s'executa diàriament. A més d'aquests 2 exemples, al wiki de Sinergia CRM podreu trobar altres casos pràctics on pot ser útil l'ús del mòdul Fluxos de treball. Si vols saber més sobre el funcionament de Sinergia CRM, subscriu-te a aquest canal i segueix-nos a Twitter. Recorda que també pots trobar molta més informació al wiki de Sinergia CRM i que, en cas de dubte, pots fer-nos arribar la teva consulta a través del nostre fòrum. Fins aviat!